Ei, família, no sé si sabeu, però quan comença el fred i venen els primers encostipats, jo agafo, em faig un suc de taronja i em curo amb salut, per si de cas. I què millor que fer-ho amb aquestes taronges d'emmalleurigen, de collita pròpia i evitant el malbaratament alimentari, collint-les totes, tant les maques com les lletges. Però que siguin lletges de fora no vol dir que no siguin espectaculars de dins. Doncs vinga, va, us ensenyo dos postres molt fàcils de fer. Som-hi! Vinga, família, cuideu-vos i a menjar moltes taronges. Que vagi bé!